Els Pastorets, que també estan aquí presents. Ostres, que xulo. Uau! Mira, el patrimoni festiu de Manresa, els Pastorets. És brutal, aquesta col·lecció. És meravellosa. És meravellosa la col·lecció, el patrimoni festiu de Manresa. Un dia l'hem d'explicar amb aquests vídeos que fem. Com esteu? Gent dels Pastorets, gent dels Carlins, com va això? Amb qui parlo? Bé, amb la Rosa. Rosa. Sí. I la Rosa està, entenc, si estàs a la paradeta, estàs vinculada amb els Carlins i amb els Pastorets, no? Jo estic vinculada als Carlins des de fa 23 anys. 23 anys. Els Carlins treballeu molt pel teatre amateur durant tot l'any, però Veiem molt, sí. molt, no? Sí. Tenim uns grups de teatre, la veritat, molt bons. A més, molt bons, eh? Estic veient allà la Maribel al darrere, que és l'Àngel, que és una actriu brutal, eh? Sí. Escolta'm una cosa, però m'imagino que els Pastorets continuen tenint aquell punt d'insígnia, de representativitat i de història dels Carlins, no? Sí. Fa, 100 anys que... menys 2, que es van fer en castellà, el Bato i el Borrego, es deien, però Com es deien en castellà? el Bato i el Borrego. Oh, sí, ostres, i això es va fer, m'imagino, durant el franquisme, no? Sí, no es podien fer en català. Bato i el Borrego, sí. Suposo que ho he dit bé, però sí. I quants anys fa, dius, que es fan en català? En català, pues... Superat el 100, no? Sí, s'han superat el 100. Vam celebrar ja fa uns 15 anys, potser, el centenari, imagina't. Recordo que es va fer la representació per la tele, per Televisió Espanyola, si no m'equivoco, no? Evidentment. Per Televisió Espanyola... O la catalana era? Va ser a TV3. TV3, eh? Va ser a TV3. I es van fer com uns pastorets d'arreu, tots, o sigui, una representació de Carlins. Els Pastorets continuen omplint funcions o cada cop costa més? Omplen, no. La veritat és que, mira, l'any passat ens vam quedar... gent que es va quedar sense entrada. Perquè sí, a més és que ho recomano, perquè són els pastorets de tota la vida, els de Folk i Torres, guarden l'essència, però sempre es van fent aquests petits canvis. Saps? Però l'essència que no es perdi mai, no? No pot perdre's l'essència. Els pastorets és el més nostre. Rosa, Fet què? meravellós, que gràcies per atendre el ganxo i que gràcies també per la feina que feu, fas ara en individual amb tu en concret, però que feu als Carlins, que és una feina extraordinària en favor del teatre, perquè alerta que el teatre amateur és un teatre de moltíssima qualitat, moltíssima. I, a més, hi ha molt voluntariat. Vull dir que ho tirem endavant del nostre temps, i fa molt temps. Que no mori mai el teatre. Gràcies, Rosa. I per això ho fem. Molt bé, m'encanta. Gràcies, Rosa. Dels Carlins, fantàstic, eh? És meravellós, això, eh?